Imagen, movimiento, espectáculo, impacto, real, real, real. I el món està en una descomposició molt forta. Primer, el petroli s'està acabant i dintre de 50 anys ens trobarem sense petroli, ens trobarem que el nivell del mar haurà pujat 2 o 3 metres i ens trobarem en plan Mad Max. Jo abans he dit que jo tenia una mica l'influència del rock. Aleshores, jo és que m'he estudiat molt les lletres, els músics de rock. I els músics de rock et parlen de coses d'avui en dia, que és el que li arriba a la gent, els problemes que són comuns a tots. No? I les lletres de rock són agressives, no són elaborades. Sí que són elaborades d'alguna manera, perquè està elaborat, com t'ho diré tan clar? Com t'ho faig entrar? No? Aleshores, vull dir, tinc una influència no musical, però sí del rock. En aquest sentit de que és directe, de que és fort. Inco, inco, herencia. Was war das für eine Lust am 13. August? Der Brand bekam eins auf den Hut. Ihr glaubt ja nicht, wie gut das tut. Und als er wieder zu sich kam, fing's ihm zu dämmern an.